i que ampliï la política del funk, que ampliï fins i tot com ha fet avui les dones, no? A la seva compareixença, per justificar, com dic, una actitud irresponsable sense precedents. Jo crec que tots han patit política del funk, jo sempre la condenaré i m'han sentit condenar-la moltes vegades, però hauríem de repassar quan, com i qui comença aquesta estratègia del funk en aquest país i també en aquesta comunitat.